Mira, justament avui he anat al dematí i hi ha hagut una missa pels nanos més joves, pels nens. I en aquesta missa s'ha llegit un conte que ho diu tot. Aquest conte va de dos persones que es troben i caminen junts. Un és cristià, és creient, i l'altre no ho és. Llavors, el que no ho és, li diuen al cristià que com és possible que cregui en un Déu que permet que passin certes coses. Llavors, el cristià continua caminant i no li diu res. Aquesta persona que va amb aquest cristià i que no creu és barber. I passen pel costat d'un senyor que està ajagut al terra, que porta els cabells molt llargs, que va molt desarreglat i tot. Llavors el cristià li diuen al barber: mira, com és que tu permets que aquest senyor que està aquí a terra vagi tan desarreglat, que porti aquests cabells tan llargs, que no vingui a veure't? I el barber aquest li diu: home, doncs jo no puc fer res. Si aquest senyor no em ve a veure, no ve a mi, jo no el podré arreglar, no el puc ajudar. I, bueno, aquest és el missatge. Déu hi és, però l'hem de buscar. El trobarem, segur que el trobarem, però l'hem d'escoltar, l'hem de voler escoltar. Hem de saber-lo escoltar. Ell hi és, i hi és amb les persones, i hi és amb els fets, però hem de saber escoltar, i el trobarem.